Que per què cal mantenir sempre la llengua? Doncs bé, en primer lloc, perquè tothom ens entén. Això ho hem de tenir clar. Tothom ens entén. I per descomptat les llengües es defensen i es fan vives parlant-les. Això són els punts més importants. Després, aquells que encara no la parlen, aquells que encara no se senten prou còmodes, els hi posem més fàcil perquè en vagin aprenent i perquè la comencin a practicar. I a més, donem el missatge de que la llengua els hi posem a l'abast, els oferim en els nouvinguts o en aquells que encara, pel motiu que sigui, no la parlen, i demostrem que és una eina essencial, útil, necessària i és part de la nostra identitat, part fonamental de la nostra identitat a la qual no volem renunciar. I per no renunciar-hi cal mantenir la llengua.